Doncs mira, jo vaig tindre la sort que em van convidar a una de les jornades i vaig veure primer un ambient fantàstic, perquè el fet d'estar entre companys de feina és molt d'agrair, perquè a vegades el problema de les trobades empresarials és que abarquen massa sectors i el fet que estigui centrat, focalitzat en el que tu toques cada dia, és una que és molt d'agrair. Tu a vegades estàs molt focalitzat en què només veus una direcció i parlant amb companys et dones compte que no, que hi ha moltes més, que és molt més ampli el ventall. Tota aquesta incertesa que parlàvem de realment cap a on aniran les tendències, quines seran les que sí passaran de ser tendència a ser una realitat o quines no, doncs com ens hi sumem de la millor manera a nivell també de coherència, ètica, tenint en compte tota la diversitat. Jo crec que el clúster és un espai únic. Hi ha empreses en el clúster molt potents, amb molts recursos, amb moltes capacitats. Però per gran, potent i exitosa que sigui una empresa, està per sota del nivell del repte que tots tenim. Un viatge amb el clúster no és sol visitar empreses i visitar casos d'èxit. Són moments a l'autobús, són hores a l'autobús que parles i interactues cada viatge amb un o altre, per tant tens mini spots de 20-30 minuts per tindre speech individualitzats amb gent que t'interessa poder parlar temes. Són moments en què es creen foros comuns en cada un dels dinars i sopars i esmorzars del viatge. Els punts de trobada com els de la immersió estratègica, jornades de portes obertes a casa dels diferents col·laboradors que formen part tot l'ecosistema del clúster, considero que és primordial i essencial per poder fer créixer les sinergies i les col·laboracions entre empreses. Tenint en compte tota la diversitat i tot l'equilibri dels diferents agents del sistema agroalimentari, etc. I finalment també tenint en compte, per suposat, la persona que al final també forma part d'aquest sistema. Ens va servir per compartir idees, compartir maneres de fer, compartir visions del mercat i surts del teu dia a dia per poder disfrutar de 2 o 3 dies totalment diferents. Jo crec que estem assumint diferents reptes aquest any 2025. En sostenibilitat, en digitalització, la intel·ligència artificial, totes aquestes eines tecnològiques que ens envolten han de formar part dels reptes que ha d'assumir el nostre sector. Jo crec que és un temps de qualitat, intens, on cada un va aportant a mesura que avança i ens anem coneixent les seves inquietuds, els seus reptes, els seus casos, fa que els anàlisis que puguem fer siguin únics. La veritat és que siguin únics, que tu a casa teva és un entorn on passen coses diferents de les que passen aïlladament a casa teva. I he tret molt de suc. És més, d'aquest clúster han sortit projectes, han sortit gent que m'està assessorant, gent que m'està ajudant, gent amb la que he compartit i fins i tot amistats. I penso que per mi han sigut molt enriquidors, ha sigut un any meravellós. Espero que vinguin molts més.